Clar, ahí és que se junten molts elements. Un és, tu dius, qüestionar la festa i la gent se pot sentir alterada perquè li qüestionen la seva festa, però realment quan parlem de la seva festa parlem quasi de la seva biografia personal, de la seva identitat. Ha construït gran part de la seva vida en el meu poble, doncs en els cadafals, muntant de cadafal, muntant la festa, etc. Aleshores és normal que se puguen sentir atacats, perquè no és només la festa, sinó és la seva cultura, la seva identitat. I l'altra qüestió que comentaves, clar, que és un moviment des de dins, anem a plantejar una festa sense maltractament animal, jo ho veig molt complicat perquè necessita molta valentia, perquè qüestionar una festa, com diguem, és qüestionar part de l'identitat d'aquesta gent que la organitza. Aleshores, jo en el meu poble també ho veia, com veien animalistes també, alguns de fora del poble, altres del propi poble, i era molt difícil que aquesta gent donara la cara, perquè és que la violència estava ahí present. I jo recordo de xicotet, en els 4 cantons d'ahir d'Algemesí, proper de la plaça, posicionar-se la manifestació antitaurina i els cadafarers i demés, i la gent que anava a la festa insultant, tirant coses i tal, a la gent que es manifestava pacíficament, però clar, és que és demanar molt, no?, des del poble que aquesta gent pegui el pas endavant.